Galga. Diuen que és una de les rutes més maques, va dintre del bosc i res, molt fàcil, molt agradable i anem a veure què ens trobem. Vinga, va, comencem! Trobem un tocón. Del tocón surten els fills, o xupones. Encara que el tocón mori, els xupons segueixen sortint perquè el tocón serveix de llavor pels seus fills. Arriba aquí al mirador de Somada Alta, on es veuen totes les vistes del mar, les poblacions properes i res, vull dir, un bon camí, tot ple de vegetació, semblava que estàvem en un conte de fades i genial, molt bé. I hem tornat al Cubo de la Galga. Aquí està ple d'helechos perquè hi ha molta humitat i res bé, vull dir, anem pel camí de tornada fins al cotxe per arribar cap a l'hotel. Vinga, va, anem! Que passa per un canó que és on es forma el bosc molt dens. És espectacular, sembla que estiguis en un conte de fades, sembla que te transporta al Hobbit i al lloc així. I res, genial, molt bé, molt xula la ruta, el bosc és impressionant i no us la perdeu, val la pena vindre a visitar-ho. Vinga, adeu, fins la propera ruta!